Mai t'havia vist per dins, tan rodona, tan lluenta, tan coronada, tan reina, tan d'una peça, tan llisa. Un gran misteri per mi, embolcallat d'elegància. Quan va arribar la tardor, vaig voler saber de tu. Mai t'havia vist per dins, mai. Només et sospitava, només alguna notícia, que eres molt entretinguda, que estaves plena de grans, d'un munt de grans prou petits. T'he agafat entre les mans, t'he admirat abans de res i amorosament t'he obert. Mai t'havia vist per dins i un munt de grans prou petits, 100 gotes de sang de vida, fan la teva carn preciosa, els granets d'un collaret plens de llum i vitamines que em posaré en el meu cos, agrapats de goig sucós. Quina sort tenir-te dintre!